El coronavirus continua amb la seva gira mundial. Fins ara, Europa era el lloc més afectat del món per la Covid-19, però a causa d'algunes decisions no massa encertades, els països ara mateix amb més casos nous són Estats Units, Rússia i Brasil. Esperem que vagin superant a poc esta situació tan complicada i els enviem molts ànims. Ens arriben notícies d'última hora, i molt bones notícies, per cert. Segur que alguns de vosaltres vos pregunteu sobre les piscines i les platges. Doncs esteu d'enhorabona, perquè en no res ja podrem anar a escabussar-nos, fer castells en l'arena i visitar els peixets de la mar. Tot això seguint les noves mesures de seguretat relacionades amb el coronavirus. De totes formes, recordeu que si obrin la piscina del teu poble o ciutat, haureu de demanar torn abans d'anar. Per informar-nos bé sobre algunes qüestions de seguretat al carrer, avui parlarem amb l'oficial de la policia local, Manu Pérez Castelló. Bon dia, Manu. Poden anar ja els xiquets a jugar als columpis dels parcs? Bon dia, Quim. Els parcs, la zona infantil dels parcs i els columpis estan tallats a hores d'ara perquè els treballadors de l'Ajuntament no poden garantitzar la desinfecció adequada de la instal·lació. Per tant, per evitar el contagi dels més menús del poble, hem decidit que estiguen tancats. Manu, cal que tots els xiquets porten la mascareta? La mascareta és necessària i obligatòria, portar-la per a persones de 6 anys endavant. És una mesura de seguretat per a protegir-nos nosaltres i per a protegir a la resta de persones. Per tant, si juguem en parcs, si juguem en zones verdes com l'ermita, si juguem en la plaça dels esportistes olímpics, plaça Espanya, pistes esportives, n'hi ha que fer ús d'ella. En el cotxe, si els que viatgem en l'interior del cotxe són familiars, és a dir, familiars, pares o germans, no caldrà dur-la. Però si en l'interior del cotxe viatja algun cosí o algun amiguet, sí que n'hi ha que dur-la tots els ocupants del cotxe. I l'última pregunta. Poden usar els xiquets les bicicletes i els patinets? És evident que sí. A més, la bicicleta i els patinets és la forma més sana i més ecològica per a desplaçar-nos. No obstant això, hem de procurar no deixar les nostres bicicletes i les nostres patinets, inclús tampoc nosaltres utilitzar els patinets i les bicicletes d'altres persones, per tal d'evitar el contagi. Moltes gràcies, Manu, per la teua col·laboració. Els parapandèmics estem encantats amb la vostra faena. Esperem veure-vos pel carrer i que vaja tot bé. Salutacions a la policia local. Moltes gràcies a vosaltres per transmitir aquesta informació als més menuts i entre tots en sortirem. I connectem amb Amador, que es troba a la Biblioteca Municipal. Amador, què pots dir-nos sobre la nova obertura de les biblioteques? Poden anar ja els xiquets a agafar alguns llibres? Bon dia, Quim. L'obertura de les biblioteques ha sigut un dels moments més esperats a tots els pobles, en especial a Onil. Durant tot el matí hem pogut veure com alguns xiquets i xiquetes hi entraven i neixien amb una bona pila de llibres. Devien estar ja cansats de llegir una i altra volta els mateixos llibres a casa. Encara que ja es permet l'entrada amb cita prèvia, les sales infantils continuen tancades. Tots els que estiguen interessats poden demanar cita telefonant a la biblioteca entre les 8 i les 2. Per qualsevol altre dubte, poden parlar amb Rebeca, la bibliotecària municipal, ja que els podrà recomanar algun llibre o podrà solventar-los qualsevol altre dubte. Per cert, Quim, mira quina bona pila de llibres he agafat perquè els parapandèmics continuem aprenent més coses sobre el coronavirus. Et torne la connexió. Fins després. Moltes gràcies, Amador. Espero que t'hagis recordat d'agafar-me aquell llibre que et vaig demanar sobre la cria de papallones en captivitat. I ara anem amb la secció de natura. El medi ambient és un dels grans beneficiats per l'aparició del coronavirus. Com que les fàbriques s'han paralitzat i l'ús dels cotxes, vaixells i avions s'ha reduït moltíssim, els nivells de contaminació estan més baixets que mai. Això ho podem comprovar amb l'aire, que està més net que mai, sobretot a ciutats com Barcelona, València i Madrid. I ara anem amb les curiositats.
Alguns científics asseguren que si ens concentrem bona cosa, podem arribar a xuplar-nos els colzes. D'altra banda, sabeu per què se'ls anomena coronavirus a la família de la Covid-19? És perquè els agrada manar massa? Pot ser perquè viuen a castells i palaus? Res d'això, amics parapandèmics. Se'ls anomena així perquè quan els mirem a través d'un microscopi estan envoltats d'una sèrie de puntetes que acaben en forma de corona. Haurem de revisar l'estudi sobre els colzes perquè per més que em concentre no aconseguisc arribar. Ja em direu si vosaltres heu arribat. Adeu, paramics, i fins a la pròxima setmana.